Benvinguts al meu món. Benvinguts a Els contes d'en Richie. Hola, sóc en Richie i cada diumenge teniu un relat que us narro jo mateix. Així que comencem. Ulls, somnis, 14. Avui fa 14 anys que ens vam conèixer. Que entressis a la meva vida em va agradar molt. Vam passar bons moments i també algun de dolent. Però fa una setmana vas marxar sense dir-me'n res i et trobo molt a faltar. Recordo la teva mirada. Els teus ulls marrons eren molt bonics. Fa un parell de dies que apareixes en els meus somnis i m'ha agradat molt tornar-te a veure. Se't veu molt feliç i això m'anima a no estar trist, però a la vida real te'n vas anar per sempre. És trist, però la vida és així, no podem fer res per canviar-ho. Et trobo molt a faltar, gatet. Espero que a la teva nova vida siguis tan feliç com vas ser-ho al meu costat. I ja sé que algun cop em vaig enfadar amb tu perquè em trencaves les cortines, però no ho tinguis en compte. Ets un bon gat i m'agrades tal com ets. Gatet, sisplau, torna amb mi. Hola, sóc en Richie i aquest espai és per vosaltres. Si fas contingut en català, en comptes d'aquest vídeo podràs posar el teu. Us deixo tota la informació a la descripció. Fins aviat!